És lesbiana? A veure quan fem un trio. Tú eres lesbiana porque no has probado un buen macho. Ets una aberració, depravat. Vaya ejemplo das a tus hijos. Gay o lesbiana, d'acord, però bisexual és vici. Ets gay? Quina llàstima. A tu el que t'agrada és la promiscuitat. Tortillera, bollera. Tu estàs confós. Ja t'aclariràs. ¿Y quién es el hombre en tu relación? Els gais no hauríeu de dubtar, els garrits no en tenen cap culpa. Si has nascut dona, moriràs dona. Som en Miquel i tinc homofòbia. Fa 120 dies que no insulta cap gay. Soc na Lídia i em repugnen els transexuals. Em dic Issam i ses lesbianes me fan fàstic.